I després dels senyals horaris de les 11 i no sé què, comencem amb la presentació de la programació vertical, que és el tram final de la programació de l'Almeria Teatre, on tindrem 6 espectacles, 6, durant totes aquestes setmanes que vindran ara. I els dimarts, per començar els dimarts a les 9, tindrem Something's Coming. Oh, Something's Coming. Joan Vázquez is coming. Ens fa un concert sobre Stephen Sondheim. Preciós, precioso. Cuéntanos algo de tu bonito espectáculo. Pues mi espectáculo es un tribut, homenatge al compositor de musicals Stephen Sondheim. El vaig triar perquè és el meu favorit, m'encanta, i buscava un repertori per fer a piano-veu, acompanyant-me jo, y vaig dir, venga, ¿qué puedo hacer que sea así como sencillito, que lo pueda ensayar en una tarde? Y escogí Sondheim, y al segundo día dije, Dios mío, ¿dónde me he metido? Espectáculo sencillito, perquè aquest noi aquí, que el coneixereu per ser actor de musicals, gran actor de musicals, també és un gran pianista. Va fer la presentació d'aquest espectacle a Londres, a un teatre que es diu Zedel, i ho va petar, va triomfar. És a dir, si teniu bitllets per anar a Londres, podeu anar al juliol a Londres. Sí, finals de juny ho tornaré a fer. I si no, veniu a l'Almeria. I si no veniu aquí no us ho perdeu, farem els dimarts a les 9, i la veritat que estic encantat que m'aculli a l'Almeria per fer aquest tribut. Molt bé, moltes gràcies. I els dimecres, en alta mar, no estan a punt. Vale, gràcies. En alta mar, te gusta. Sí. És una sàtira política, una sàtira social, no? En alta mar són 3 nàufrags en una balsa. Aquesta balsa podria ser la nostra societat, els nens de la nostra societat. Sí. Una balsa molt especial amb unes molles que es mouen que podrien representar la fragilitat de la democràcia actual. L'altre dia veia un vídeo aquest d'American Airlines, que és la companyia aquesta, United Airlines, que em va fer pensar en el vostre espectacle. Sí, perquè feien un sorteig, es retransmetia via vídeo, tothom l'haureu vist aquest vídeo segur, de com ens sobra un passatger a l'avió i farem un sorteig per veure quin passatger se va a la puta calle. I ho van fer i la gent ho va gravar amb els mòbils. Sí, oi? El punt de partida és aquest, no? És aquest, sí. 3 nàufrags i no tenen què menjar, llavors han de decidir quins mengen, clar. Això és el gran repte de la democràcia, decidir a quins menjarem els altres. Exactament. Molt bé. I allí es veuen una mica les relacions humanes, les jerarquies, el poder, sobretot la lluita de poder i les misèries, en el fons. Misèries. Però molt divertit, la gent surt rient, després fem fem a l'acabar, fem un petit... Què fem a l'acabar? Tenim un sponsor que es diu Vermuts Miró i donem un vermutet perquè tothom, si no li ha acabat d'agradar, surti encara més content del que entra. Són de Reus, per si no ho heu vist. El vermutet és l'excusa per fer una mica al final de xerradeta, d'impressions de l'espectacle... I acabar de fer les risses. Fora ja, no? Moltes gràcies! I els dijous i divendres tenim a Xarnegus. Torna a Xarnegus a l'Almeria Teatre, del Marc González de la Varga. ¿Me entiendes si te hablo en catalán? Sí, usted me entiende. Això és el que tenim els xarnegus, que lo entendemos todo perfectamente. ¿Me va a entender usted a mí? Sí, haga el favor de entenderme. És una comèdia divertidíssima d'una teràpia sobre... Una teràpia de grup, sobre un problema que té un home, segons la seva filla, que és que es pensa que és català. Ens passa molt. I a partir d'aquí es van desenvolupant unes quantes coses i s'acaba veient on hi ha el veritable problema d'aquesta gent, d'aquests dos, pare i filla, i dels altres membres de la teràpia de grup. Saps que a mi m'han insultat, i me xarnego? Ah, sí? Quan? Sí, fa cosa d'un año y medio, un acólito del señor Albert Boadella, sí, me... Es usted un charnego. Pues muchas gracias. Passa la cabra. L'Almeria Teatre és com una mica absurd, no? Perquè si ens haguéssim d'amagar d'aquestes coses, l'Almeria Teatre no es diria Almeria Teatre, es diria Jo també foix teatre, o no sé. I de fet, els de la Casa Almeria, que encara segueix existint aquí dalt, venen i em diuen «Jo soy charnego». Sí, bueno, aquí en aquesta terra n'és ple de xarnegos. N'és ple. Quan dius la terra dius sencer, no? Perquè estem de pas, de fet. Sí. A tot arreu d'això va. D'això va. Cadascú ha de buscar el seu lloc en el món i és xarnego a tot arreu. Veus? Doncs això, els dijous i els divendres a les 8.
a les 8, no equivocar-se. I aleshores, divendres i dissabte, sí senyor, divendres i dissabte, adelante, el que està sent... Què tal? Està sent bé, molt bé. S'efecte sorpresa. Sí, total, ara m'hi veig, si m'afeito això d'aquí... Sí, podríem fer el tándem. ¿Puedo tener una oportunidad? Hombre, gracias. un casting. Hola, sí. Bueno, nosotros estamos haciendo Autónomos, el musical, un musical que va començar només els dissabtes a les 10 i ho està patant cada dia, s'estan examinant les localitats, així que... Estem supercontents perquè vam començar el 18 de març i ara hem ampliat fins al 10 de juny. No hay fecha final. No hay fecha se final. equivoquen. Si ustedes no vienen, esto se acaba. Si vienen, això seguirà. In eternum. Però estem ara els divendres i els dissabtes, a les 10 de la nit, fent una comèdia molt divertida, que és Autónomos el musical. Bueno, tu l'has vista, què et sembla? Sí. Entrevistem al presentador. És molt divertida, Autónomos el musical. Jo quan vaig veure el títol vaig dir, sí, jo sóc autònom, xarnego i autònom. I jo també soc autònom i això és un drama i vam dir, com soc autònom, és un drama, fem alguna cosa per riure. Llavors hem muntat una comèdia molt estripada i la gent riu, joder, tenim tot l'objectiu. Riu per no plorar. Riu per no plorar, això també, però objectiu aconseguido. I a més hi ha un munt de col·laboradors dia Hi ha cameos, a l'espectacle hi ha uns audiovisuals, uns telenotícies, on surt el Biel Duran, on surt l'Eulogio, on surt l'Adolfo Rajac, surt la Merche Ochoa, són un munt de cameos que cada setmana més com cada setmana anem afegint xistes, canviant les coses que no funcionen. Cada setmana l'espectacle canvia una mica i apareixen nous cameos en l'espectacle. Doy fe d'ello, que cada setmana... Aquests una mica, pateixen, perquè el teatre abans pateixen. d'entrar es posen a assajar. És Sant Jordi, tenim un gag per Sant Jordi? Sí, és a dir que si l'has vist i tu vas passar bé, pots repetir. Exacte. Moltes gràcies, Andreu. I que dèiem que... Siguen bé. Riure per no plorar, doncs sí, la vetlla fúnebre seria riure per no plorar, no? Justament. És un text del Guy Foissy, francès. Guy Foissy. Jo pensava que era gay. Bueno, també podria ser, no ho sé. No ho sabem. Bueno, no té importància. És una vetlla fúnebre i van a vetllar el mort i, bueno, quien ríe sus males espanta, no? Exacte. De fet, aquesta vella no és una vella com les tradicionals. No és trista, aquesta. Gens trista. No. De fet, és molt divertida i, a més, té la peculiaritat de que s'ha fet molt poc aquí a Catalunya, aquí a Espanya, només existeix una traducció, que és la del Jordi Vilà, que és un professor de l'Institut del Teatre, i es va muntar només un cop, fa ja 10 o 12 anys, amb la qual nosaltres la tornem a fer, la portem a Barcelona, i és una oportunitat única per veure aquest text del francès, Guy Foissy. És un clàssic francès, un clàssic molt contemporani, molt divertit. Si algun cop l'heu vist, aquesta funció, no patiu, la podeu tornar a veure perquè les rèpliques no estan distribuïdes de cap manera en concret, oi? Parlem amb la directora de l'espectacle. Hola. Són 1.000 rèpliques que va escriure l'autor, el que passa que no estan destinades a cap repartiment, no hi ha personatges, així que jo vaig fer com un sudoku, repartint segons els actors que teníem a la companyia i fent un puzzle, on al final ha quedat una comèdia molt divertida i per fi sentirem opinant algú sincerament d'un mort, sense manies, sense hipocresies, dient tot el que es pensa. Perquè és millor insultar els morts, oi? Sí, és millor insultar els morts que no pas els vius, així no t'arrisques en tomar un parell d'hòsties. Això els dissabtes... A les 8. A les 8. Exacte. I els diumenges, per acabar la setmana, aquesta setmana trepidant i esbojarrada, tenim... McClownbet! McClownbet! Aquí, in person, McClownbet. Sí. Macbeth en versió clown. És una versió amb 4 clowns que expliquen la tragèdia de Macbeth. Vull dir, no us penseu que veureu aquí una paròdia, això va en sèrio. Això va molt en sèrio perquè la comèdia és una cosa molt seriosa. I tant. Sí, jo crec que en aquest espectacle, finalment, els pallassos surten de l'armari. Sí, no? Si ho voleu veure, veniu, perquè ho heu de comprovar vosaltres mateixos, no? Sí, doncs McClownbet, de la companyia Longanime, que és com la mateixa companyia que en alta mar, però con otro reparto. I que tenim també Vermut Miró. Per això tenen el vermut. És The New Generation, tots els diumenges a les 6 de la tarda. Moltes gràcies. I això és tot. Veniu perquè tenim una programació delicatessen. Ciao.